Bueno, Martorell Riells, dediquem una miqueta a una cosa que fins ara no s'ha parlat gaire, que és l'espai fluvial. S'ha parlat de l'aigua, dels rius, però no de l'espai fluvial. Passa la primera. Fins ara considerem que el riu és només el canal d'aigua, però el riu, des de la directiva, que també s'ha parlat molt poc, és, a més del canal d'aigua, els espais fluvials associats, la riba i la ribera. Per situar-nos una miqueta, a mig camí entre l'aigua que ve del Roine i la que vol baixar fins al Marroc, aquest punt que he assenyalat està a Martorell Casas. Amb un nivell més de detall, seria l'aigua del Roine que arriba per aquí, nosaltres estem a Martorell i també tenim aigua Ter Llobregat, que és la que serveix aigua a l'àrea metropolitana. També està dibuixat en mini trasbassament de l'Ebre. Vull dir que Martorell és un lloc de pas i passen moltes infraestructures, les que venen del nord, les que venen del sud i altres. Altres que no són tan conegudes i no passen. Per tant, hi ha altres tubs amagats, com el de Salmorres, que ve precisament de les mines d'Iberpotàs des de Sallent i van directament al mar, o el tub del col·lector del riu Anoia. El riu Anoia, que és un dels rius que tenim dos rius a l'Anoia Llobregat, el riu Anoia a l'estiu no desemboca al Llobregat. Té tal càrrega contaminant que el que fan és entubar-lo i portar-lo directament des de Martorell fins al mar perquè no contamini l'aqüífer, que després seria molt difícil potabilitzar. Un altre col·lector que tenim és de la química. Tenim un col·lector d'una indústria química molt potent que es diu Solvay, que abans abocava directament a la llera del riu perquè no contamina la cuifa, en aquest col·lector que està amagat, que passa pel mig dels pobles i la gent no sap què passa per sota, porta organoclorats, mercuri, metals pesants, el pitjor, el pitjor. I encara tenim un altre, que seria aquest bypass, o aquest nou pas de l'aigua depurada del Prat, que s'ha posat en el mercat, com deia el Dani, i l'aigua reciclada serà un altre nicho de negocis. O sigui que serà una aigua que anirà que ara va cap al mar, però ara que ara pujarà cap a dalt per reabastecer el cabal mínim que porta el riu. O sigui, ara tindrem els rius amb uns cabals que s'abastiran de l'aigua reciclada una i una altra i una altra vegada. Ara anirem al detall i ens ficarem en aquest rectangle d'aquí, que és la zona de Martorell. Tenim la sort que tenim dos rius, l'Anoia i el Llobregat, i a més tenim aquest clima mediterrani, el que vol dir que si inunda, com hem parlat abans, periòdicament Martorell sempre s'ha inundat, i això ha fet que el creixement urbanístic sigui el que es veu clarament en el cas urbà, o sigui, els límits de la zona urbana no és casual, sinó que és perquè les riuades periòdiques i la prudència feien que no s'ocupés la plana inundable. Ara que estem amb aquest esforç que hem tingut que fer de fer un discurs distòpic, que no hem aconseguit del tot, estem situats en el tercer cicle de la directiva Mar de l'Aigua. Estem al 2015, hem acabat el primer cicle, no hem fet res, tenim tots els deures per fer. Va començar la directiva el 2000, en 15 anys no hem fet ni un inventari dels punts d'abocament. Tots els plans previstos estan per començar i a més ara no tindrem recursos de la Unió Europea. Documents que ja corren de quin ha de ser el nou cicle de la directiva, doncs, es diu que serà, portarà més, serà això, el més i serà una directiva que portarà més de lo mateix i alguna cosa diferent. El que volia explicar amb aquesta diapo és que si en l'actual cicle de la directiva estàvem en el camp de la prevenció, en el futur estarem en la gestió del risc. Actualment ja disposem de tal tecnologia que podem reduir el risc al mínim. Per un període de retorn de 500 anys, que significava tota aquesta plana inundació inundada, està previst que només hi hagi una víctima.
possibles víctimes per un escenari del període de retorn de 5 anys, any serà una mica fàcil. Què ha passat? Les inundacions ja no seran un perill, com fins ara. Serà tot el contrari, com que dominem i gestionem també el risc que les nostres eines meteorològiques i de predicció són tan potents, les planes d'inundació no seran un perill ni un risc, sinó que seran una oportunitat. Això és el pont de l'Anoia en el 71. Va ser la riuada més forta que hem conegut, que van passar 1.900 metres cúbics per segon. Les inundacions ja no s'amagaran com abans, que fins ara les amaguen, sinó que s'explicaran. Aquí hem coincidit amb el Dani, el de les ulleres. Només pel fet d'estar empadronat a Martorell o viure en una zona de risc, l'Ajuntament et donarà unes ulleres de realitat virtual, corregida o augmentada, que podràs viure els episodis de la neuada en directe. Així tindràs, si vius en una zona de risc, tindràs l'avís personalitzat al teu mòbil o a casa teva els danys que pots sofrir el teu automòbil, la teva casa, la teva família o els teus fills. A més, aquesta realitat virtual ens permetrà recrear les històriques. Des de la del 6, aquí es veu la sèrie real de que Martorell s'inunda cada 10 anys, no cada 100 anys, com diu l'administració. I a més, tindrem alertes personalitzades a casa nostra. Les eines que tenim ja, que ja disposem d'elles, seran encara més sofisticades. Tindrem les dades pluviomètriques de nivell de cabals i de nivell dels rius, les tindrem en temps real. Aquí vull explicar una anècdota molt ràpida, que en unes jornades que vam fer sobre inundacions fa poc, CosmoCaixa, amb tots els experts sobre inundacions, hi havia un simulador meteorològic que era capaç de, amb les dades meteorològiques i l'estudi que es feia sobre les condicions meteorològiques en aquest moment, podia preveure quin seria el cabal que portarien els rius de quines hores. Doncs per demostrar la potència que tenia aquest simulador, el que el gestionava va fer un exercici. Ens va ensenyar la simulació de l'episodi atmosfèric amb els Pirineus i ens va ensenyar la simulació sense els Pirineus. O sigui que el simulador era tan potent que era capaç de treure els Pirineus del mapa i veure què passava amb aquell riu, amb aquell episodi atmosfèric. Bueno, això ja és habitual. Això continua sent la zona de Martorell. Aquesta inundació va ser el 2009, el 2010, periòdicament s'inunda. Aquestes eines estan, ja són, en l'actualitat ja les podem consultar amb certes salvetats. I és que l'últim episodi, que va ser el mes passat, el dia 28, hi havia una alerta groga, estàvem fent una activitat en la llera del riu, vaig voler consultar la web de temps real de l'aigua i tenia en aquell moment tantes consultes que s'havia penjat, que estava col·lapsada i no es podia consultar. Ara canviarem, ja no parlarem més d'inundacions, que són en realitat les que defineixen la zona fluvial, sinó que parlarem de com es col·loquen aquestes línies i com es defineixen aquestes zones que determinen els cursos de les zones fluvials. Això seria un mapa vigent del catastre on la propietat privada arriba en l'espai del riu. L'espai del riu és un espai públic, és un espai comú i són terres de riu segons el catastre. Nosaltres pensàvem que en la nova directiva, la nova llei d'urbanisme, la nova llei de domini públic hidràulic i la nova llei d'aigües, teníem resolt el problema de la invasió de les zones inundables, però ha sigut tot el contrari. Els especuladors han aprofitat aquestes eines per moure aquestes línies. Les mouen a la seva conveniència
i de tal manera que ha fet que el riu, que ara en l'actualitat té una amplada de tot el que seria el pont de la Noia, l'han reduït només a 40 metres. S'han passat de 100 metres a 40 metres. De manera que amb aquestes eines de la llei del sol, el que fan és encara, nosaltres pensàvem que seria una oportunitat per preservar l'espai fluvial, el que aconseguiran serà usurpar-lo i ocupar-lo encara més. Aquí veieu el pla, no? El pla general, que es veu que els aparcaments que estan construïts en zona fluvial. Això és el pla general, per exemple. El que abans era la zona fluvial de 100 metres, que era tota l'amplada del pont, ara s'ha convertit en 40 metres. Això són els mapes de risc. La directiva... la directiva d'inundacions, a més de la directiva mar, provoca que tenim mapes de risc. Això seria el mapa de risc de 2003. El del 2012 s'ha canviat el codi de colors i és el que dèiem, aquesta zona de sota del pont l'han dibuixat de color verd, no se sap per què, i per un període de retorn de 500 anys doncs només tindríem una possible victòria. Canviar el risc només canviant els colors. O les línies. Les línies que diu ell són les línies d'inundabilitat del riu, és a dir, el que és llera, el que és domini fluvial, i això es canvia arbitràriament. És a dir, la descripció de la realitat que té connotacions urbanístiques s'adapta als futurs usos urbanístics, de forma que zones inalienables del domini públic hidràulic passen a ser privades. Quan ens trobem que aleshores el risc creix, perquè clar, he construït dins el riu, canviem els colors del mapa. I quan ve la riuada, respecte als colors? Repeteix la pregunta en el micro, així que podem traduir. I quan viene la riada, què passa con respecte als colors? Bueno, també hi ha gent que té la casa en zona inundable. Cuando viene la riada, aparte de la protección civil, que es la que se espabila, intenta que no haya coches aparcados o que la gente tome ciertas precauciones, básicamente lo que se trata es de crear un sistema de eludir responsabilidades. El ayuntamiento, por ejemplo, en su plan de emergencia municipal lo ha completado poniendo un cartel diciendo que esto no es inundable. A partir de ahí es tu responsabilidad si dejas el coche o te sucede un accidente en esa zona inundable. La mayoría de planes de emergencia públicos están pensados en cómo trasladar la responsabilidad a la víctima. Entonces, no hay otra forma de hacerlo, de hecho. No hay muy pocas opciones de hacerlo en una cosa diferente. En esta zona podeu veure que se inunda habitualmente. Doncs que l'Ajuntament el que ha trobat és que la solució i la necessitat bàsica que té aquest municipi és d'aparcament, que jo crec que la solució no és el cotxe, però bueno, ells consideren que sí, i totes les vores i les ribes del riu, a la dreta i a l'esquerra, estan plenes d'aparcaments actuals i futurs. Els actuals són il·legals, perquè tècnicament són il·legals, també els és igual, però encara pretenen ampliar-los. No només aparcaments, sinó que també volen fer habitatge. Volen fer habitatges, equipaments, quan dibuixen, això és un pla especial aprovat per l'Ajuntament, dibuixen el riu absolutament canalitzat, amb una línia recta, amb un canal de formigó, i això és un edifici de jutjat i això són vivendes. El jutjat està construït per un arquitecte que, si es mor la gent d'allà dintre, va a la presó. Com que jo oficialment no s'inunda, però en realitat s'inunda, l'arquitecte ha fet una precisió, i és que les cel·les de detinguts preventius que estan al pis de baix del jutjat no poden tenir cap obertura, perquè en cas d'inundació l'aigua passa un metro per sobre. Oh! Doncs com s'explica... Va,
Bueno, ¿qué diu l'urbanisme de tot això? Doncs nosaltres pensem que en una prospecció de 50 anys l'urbanisme no existeix. I el que demostra que l'urbanisme no existeix és aquest informe en blanc que després sortirà i que l'Ariel ha explicat. I no existeix perquè ho veiem cada dia als diaris. Quan algun promotor vol fer qualsevol operació en espai protegit, l'únic que fa és un conveni amb l'administració. I via conveni es pot fer qualsevol cosa. Per tant, no cal que tinguem lleis i tinguem urbanisme ni tinguem llei de domini públic i hidràulic, perquè via conveni es pot fer tot. Per tant, no cal urbanisme. I què passarà a Martorell en el futur? Doncs passarà perquè no perdrà la memòria i per poder mantenir-la, algú ens muntarà un centre d'interpretació de les riuades o dels rius mediterranis que ens expliqui, no només a través d'aquestes ulleres que ens han deixat perquè vivim en una zona inundable, sinó per tota l'àrea metropolitana, que és això de les inundacions i el bonic és poder veure o una recreació d'una inundació. Això és una pintura del Genovés que explica un poc en què es convertiran els rius en el futur i seran això serà una traça verda en el territori que serà bàsicament en parc temàtic. Els trams que no siguin urbans no seran ni parc temàtic, seran directament no tindran aigua. Qui finançarà aquest centre d'interpretació i d'estudi de les inundacions? Doncs els promotors i les grans corporacions que es dediquen al tema de l'aigua. En aquest cas és un logo, podria ser una altra cosa. I aquest seria una possibilitat del centre tan xulo que es construirà en el mig de l'horta inundable i que des d'aquí es gestionarà no només l'aigua de boca, sinó també l'aigua reciclada i també la flora, la fauna i tot el que té a veure amb els espais fluvials. El patrocinador del centre, que tampoc és cap invent. Actualment el centre d'interpretació de la vall baixa del riu Llobregat, que està a Sant Boi de Llobregat, el patrocina ARPA i el gestiona ARPA. I això és la recreació del que d'alguna manera ens estan oferint des de l'Ajuntament. Aquesta imatge és del Dani, el peix és nostre, que és la carpa de la noia, que no sap molt bé quin sexe té, perquè tants disruptors endocrins a l'aigua a base de posar una altra vegada al llit del riu aigua reciclada, que cada vegada té un còctel químic més potent que fàrmacs, etcètera, etcètera, doncs les carpes, això és real, no se sap molt bé si tindran una posta o no tindran una posta. I aquesta imatge idílica és la realitat, la gent vol ànecs, disfrutar de l'aigua i tindrem aquest parc temàtic com un centre d'oci més. I això és per introduir el famós document en blanc, que seria que estaria en una vitrina en un lloc central d'aquest centre d'interpretació de les riuades mediterrànies, perquè jo crec que no és important per lo que diu, que són quatre pàgines en blanc, sinó per lo que significa. I lo que significa és l'amor de l'urbanisme. No he parlat també que a més de fer parcs temàtics també fan vivendes socials sobre pilars perquè l'aigua pugui passar per sota. I el que ha possibilitat aquest informe en blanc és això, és fer una àrea residencial estratègica patrocinada per l'administració que estigui en una zona inundable, que és una cosa que la llei d'urbanisme prohibeix. Ja estic. Vinga! És en construcció, aquesta pàgina última és en construcció perquè hem de tornar a començar i tornar a explicar d'una manera similar, diferent, però sempre el mateix. Això significa una mica els autors d'aquest informe en blanc. No escolten, no